Soc Salvador, de l'associació ASAF, i també treballo com a autònom, com a apicultor de segona generació. Han vingut al meu colmenar a presentar el nostre producte, que no sols és la mel, que també, sinó tot el que envolta a lo que poguera necessitar un apicultor amateur. Jo vaig començar en l'any 2006 a deixar-me la feina i a dedicar-me sincerament a temes de projectes mediambientals relacionats amb les abelles. Com som apicultors que, com veieu, tenim una infraestructura fija, però lo cert és que no manegem les colmenes. Al no manejar les colmenes tenim una producció molt limitada que numerem una a una i sobretot nosaltres sols podem diferenciar entre mel de primavera, que és un poquet més rúbia, un poquet més clara, i mel de tardor, que és un poquet més fosca, és un poquet més nutrient per a poder-les ajudar a passar l'hivern. Bueno, el nostre punt de venda està en físic, està en Planes de la Baronia número 4, i també podeu adquirir i mirar els nostres productes a través d'agroalcoiacomtat.com i allí ja podem servir-vos o el que necessiteu.